La soledat no fa vacances i la gent gran a vegades no té un suport durant els mesos on la família marxa uns dies a l'estiu. Durant els mesos de juliol i agost, Càritas Torredembarra no abandona els seus acompanyaments als majors que ho necessiten. Les trucades matinals del suport telefònic o l'acompanyament al domicili durant unes hores animen el dia a la gent gran del municipi i tracten de prevenir sensacions com la tristesa, la soledat o l'aïllament de casos que venen derivats de serveis socials o dels centres mèdics. Anem un rato a caminar, si tinc d'anar a comprar, doncs ella també m'acompanya. I llavors, doncs, és un acompanyament molt, molt maco, de veritat. La llàstima és que la gent no ho coneixi, perquè jo, que també era tan reàcia, ara que ho conec, és una pena que no ho aprofitem. Càritas ofereix diàriament una trucada per facilitar la conversa des de primera hora del matí, un servei que no para en tot l'any, però que a l'estiu es fa més efectiu. Aquestes persones tenen molta gratitud a les trucades que fem i agraïm molt parlar 5 minuts, 2 minuts, s'expliquen el seu dia, com han passat la nit, el que faran el dia aquest, i ho viuen amb molt agraïment. Tots els dies ens donen les gràcies i estan molt contents perquè de vegades és l'única trucada que reben en un dia. Els voluntaris també se senten satisfets amb aquests serveis, però lamenten que al municipi no es coneguin. Afirmen que la gent només coneix Càritas pels serveis d'entrega d'aliments o roba, però destaquen la importància dels serveis d'acompanyament. La gent no coneix esta part de les Càritas. Pensen que és dar comida o roba, coses així, però hi ha acompanyament i és molt, molt important perquè, si no, la gent gran no sale de su casa. Se queda en casa i no anda i deja de andar i además puede hablar con alguien, explicar su vida. La Unió Europea va deixar de finançar Càritas aquest 2024. La Generalitat els va oferir una subvenció per cobrir les despeses de l'any i esperen solucionar la seva situació de cara al 2025. Tot i les dificultats, a partir del setembre tornaran a oferir els tallers de memòria, un dels serveis més sol·licitats per ajudar els més grans amb l'agilitat mental.